Bon dia, nens i nenes! Aquí teniu l'última proposta. Ara ja sí que es va acabant el curs. Us heu fet molt grans, molt forts i molt guapos. Aquí us presento unes quantes activitats. En podeu fer una, dues, tres. En podeu fer una ara, una altra la setmana que ve i anar-les fent al llarg de tot l'estiu. Però alguna n'heu de fer ara, que jo vull veure alguna foto. El primer de tot és fer un 3 en ratlla. Només necessitem un rectangle o un quadrat, uns retoladors i unes quantes peces. Segur que els vostres germans grans us ensenyaran a jugar. És molt fàcil i molt divertit i ens el podem endur a qualsevol lloc. Després, m'agraden molt els jocs de moviment, ja ho sabeu, estar quiets no és una opció. Hem d'agafar un ou, però un ou que estigui dur, d'aquests que ha bullit a l'aigua, o una pilota i una cullera. I hem de moure'ns per casa o pel carrer sense que se'ns caigui. Podem fer relleus amb els germans, podem mirar i comptar a veure qui aguanta més estona a l'ou sense que se'ns caigui, però sobretot l'ou ha d'estar bullit, que si no, si se'ns caigués faria xof a terra i no ens agradaria pas. La pròxima proposta és una mica estranya. Sempre fem servir les mans, però i si avui pintem amb la boca o amb els peus? Heu de ficar paper, a la paret. No val pintar la paret. Hem de posar uns papers a la paret i pintar a veure qui aconsegueix fer el dibuix més maco de tots. Una altra proposta és jugar al joc que es diu limba. Només necessitem una corda, un mocador o alguna cosa allargada i hem de passar per sota sense tocar la corda. Hem de vigilar molt, Cada cop la corda la posarem més avall, fins que quasi ens arrosseguem per terra. Mireu que bé que ho fan ells. Espero que us ho passeu molt bé fent aquestes activitats de psico i m'envieu moltes fotos i molts vídeos. A música aprendrem un ball, es diu Eram Sam Sam. Ja veureu que no parla la nostra llengua, Ninguna de totes les que parlem a l'escola, però és molt i molt divertit. Eram Sam Sam, culi, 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 eram Sam Sam. Espero que us ho passeu molt bé fent aquesta dansa i que m'envieu moltes fotos. Que tingueu un bon estiu, una abraçada i un petó molt i molt gran!